La primera Fira dels Esports Federats va omplir durant 3 dies el Canal Olímpic de Castelldefels de demostracions esportives, exhibicions i tallers de tot el relacionat amb el món de l'esport. Crec que és la primera fira per l'esport federat que existeix, hi participen 40 federacions i aquí són plena d'estudiants en aquest moment, avui, aquest dematí, a l'inauguració, i demà i dissabte és pel gran públic. Jo estic segur que això és el principi perquè la indústria catalana que hi ha per l'esport, que són més de 500 empreses i que entre nosaltres, els clubs, els 10.000 clubs, les 67 federacions i aquestes 500 empreses que treballen per la indústria de l'esport, doncs suposen més del 3% del PIB de Catalunya. I això és un fet que no és massa conegut i per això amb aquesta fira el donem a conèixer i estem segurs que l'any que ve vindran les empreses també. En aquest moment som les federacions, 40, l'any que ve intentarem que hi siguin les 67. Bueno, el target principal ara per a les federacions és buscar gent jove que s'engresqui. Aquí avui venen col·legis, al cap de setmana estem convençuts que passarà molta gent, però al final el target és gent jove que encara no ha decidit quin esport practicar i que aquí li ofereixen diferents possibilitats, les quals pot provar moltes d'elles per mirar a veure quina és la que més s'adapta a les seves ganes de fer esport i mirar que aquest noi vagi al club del seu poble a voler fer l'esport que aquí ha conegut. La fira, organitzada per Fira Esport amb la col·laboració de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, va permetre als visitants, petits i grans, gaudir d'un cap de setmana esportiu a l'aire lliure, practicant els seus esports favorits o descobrint-ne de nous. Ens han donat informació de cada parada, si volem vindre amb algunes coses. També hem fet carreres amb silla de rodes, i la petanca, amb rodes també, amb cadires. I partits de bàsquet amb rodes. Ja ens han passat pel nostre estant, han conegut, han tingut informació de primera mà dels nostres esportistes. Tenim aquí nois que juguen ja, practiquen el nostre esport, que estan federats i pertaneixen al Joaquim Blume. I els han ensenyat des d'aquí mateix a l'estand com es practica, com es juga i informació dels diferents clubs que hi ha aquí a Catalunya, perquè si els agrada puguin afegir-se al club que a ells els interessi o estigui més a prop de casa. I la veritat que la relació és bona, és positiva. Molt bona acollida a una fira que inicia un camí que s'endevina molt llarg.